Molt bé, doncs molt bona tarda. Comencem aquest ple extraordinari de la Corporació del dia 12 de desembre amb la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals amb el primer punt de l'ordre del dia, que és aprovació inicial del reglament de la bústia ètica. Té la paraula el ponent. Endavant. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. El Codi de la Bústia Ètica, com vostès saben, forma part del conjunt de mesures aprovades per aquest Ajuntament, el Pla de Mesures Antifrau i el Codi de Bon Govern, i tanquem amb la Bústia Ètica Municipal. Recordar només que el juliol del 2012 vam constituir una comissió tècnica formada per representants de diferents serveis de l'Ajuntament, tant de govern obert i transparència com de recursos humans, d'organització, de gestió pública, d'administració digital, de l'àmbit jurídic de la contratació, de la gestió econòmica, dels diferents àmbits dels serveis de ciutadania i atenció a les persones, i aquesta comissió va ser l'encarregada de la redacció en el seu moment del Codi de Bon Govern i la resta dels instruments normatius d'aquesta infraestructura ètica que forma part del conjunt del marc d'integritat institucional, del qual també forma part el reglament de la bústia ètica. Amb això donem tancament a aquest conjunt normatiu, i el que establim és un canal pel qual les persones interessades puguin formular, realitzar denúncies, consultes anònimes per tal d'alertar de possibles conductes constitutives de delicte, frau o falta ètica que puguin ser actius funcionaris i càrrecs electes de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Estem treballant, com ja hem fet amb l'aprovació del Pla de Mesures Antifrau i el Codi de Bon Govern, en la erradicació d'aquestes possibles conductes que no s'ajustin a dret i, efectivament, sobretot en tenir les mesures de control necessàries d'una administració moderna com és l'Ajuntament de Santa Perpètua. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Pol Altaió. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tota la corporació i a tota la ciutadania que ens pugui estar escoltant. Comencem per dues constatacions. La primera constatació és que aquest reglament de la bústia ètica és un reglament tipus, un reglament model, diguem-ne, bastant similar a la resta de reglaments de bústies ètiques que s'han aprovat en d'altres administracions. I lligat amb això, la segona constatació, que és que ja hi ha d'altres administracions que l'han aprovat, en el cas de l'Ajuntament de Santa Perpètua, segur que no som els últims, no dic que siguem els últims, però sí que anem a cavalles de la legislatura. I una tercera constatació, que és que aquest paquet normatiu, que aquest Pla de Mesures Antifrau, que aquest Codi de Bon Govern i que aquest Reglament de la Bústia Ètica forma part d'una obligació legal per part de poder rebre els fons europeus, que no s'ha dit en l'exposició i que crec que és important manifestar-ho per simplement constatar-ho i deixar clar que hi ha aquesta necessitat si volem aprofitar aquests fons que ens provenen de la Unió Europea i que, evidentment, l'Ajuntament de Santa Perpètua està aprofitant com ha de ser. Fetes aquestes dues, tres constatacions, volem fer un prec respecte a aquest reglament de la bústia ètica, un prec que malgrat en certa manera ja es pot recollir en el que està escrit en el reglament, sí que ens agradaria que constés i que hi hagués el compromís que es donés compte en el ple d'aquelles peticions, resolucions, tràmits que s'hagin fet durant l'any en la bústia ètica, que per tant, no, el mes de gener, febrer de l'any següent, evidentment del 23 no serà necessari perquè tot just aprovem ara el reglament, no, i per tant, els tràmits que s'hagin pogut fer seran molt pocs entre el període d'exposició pública, etc, però sí que creiem que és interessant com a mesura de transparència, com a mesura d'informació i com a mesura de dació de comptes, tant en aquest plenari com a la ciutadania en general, que un cop l'any
es doni compte en aquest ple dels diferents tràmits que s'hagin pogut fer en la bústia ètica, sempre, evidentment, no cal dir-ho, mantenint l'anonimat, perquè és un element clau d'aquesta bústia ètica, però sí que, com a dació de comptes de cara a la ciutadania i de cara a aquest plenari, creiem que és interessant que hi pugui haver aquesta gestió anual de l'activitat que hagi pogut tenir aquesta bústia ètica. Dit això, anunciar que el grup republicà evidentment votarà a favor d'aquest reglament de la bústia ètica. Gràcies. Té la paraula el ponent. Endavant. Sí, agrair les paraules del portaveu. És veritat, té raó, és una obligació legal per cobrar subvencions, però no és només una obligació legal per cobrar subvencions, és una obligació legal que tota administració ha de tenir i hauria de tenir. Nosaltres, com vostè diu, no serem els últims, tampoc hem estat els primers, tot s'ha de dir, però estem en la mitjana dels ajuntaments que estan aprovant, estan tancant el marc institucional de conjunt, pla de mesures antifrau, codi de bon govern, bústia ètica, vull dir, en aquest sentit seguim l'estela del que han fet altres administracions i també, perquè no hem de dir, també l'estela del que s'ha fet des de la Diputació de Barcelona, que és qui dona suport, en aquest cas també, a aquest Ajuntament. És una obligació legal per cobrar subvencions, però sobretot és una obligació que totes les corporacions han de tenir, i no només les públiques, sinó també les empreses privades, no només les que cobrin subvencions, sinó per establir el marc de relacions de no tenir, tenir com a mínim el canal de que si hi ha alguna situació anòmala, un comportament anòmala, es pugui fer aquesta denúncia, aquesta consideració i quedi salvaguardat l'anonimat de la persona, les persones que ho puguin realitzar i que no hi hagi en cap moment cap represàlia contra aquestes persones que puguin realitzar aquest tipus de documentari, de denúncia, del tipus que sigui. A les administracions públiques i com a mínim a les grans, petites i mitjanes empreses també hauria de ser obligatori, perquè així les coses també ens anirien molt millor. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat el punt per unanimitat. Passem al següent, que és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit. Endavant, regidor. Simplement l'alcaldessa faria l'1.2 i l'1.3, són dos expedients de reconeixement extrajudicial de crèdit. Són dues propostes, però faria l'explicació amb una només. El primer, que és l'expedient 1878F, és l'1.2, fa referència a una factura de l'empresa Coma, una empresa de serveis esportius que hem d'encabir el pressupost del 2022. En aquest cas són 19.546,34 i el següent és una factura de vetlladores de Casals, també del 2022, que hem d'encabir el pressupost del 2022. No hi ha el saldo per aquesta partida i el que fem és aquest reconeixement extrajudicial de crèdit per import de 12.257,85. He fet l'explicació, encara que siguin dos punts diferents de votació. Doncs passem a votació. Paraules, perdó. Sí. Doncs passem al punt a votació. El punt 1.2, aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 10878F. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. I el següent, que és l'1.3, l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 10879P. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal Republicà i de Ciutadans.
Molt bé, doncs passem a dos punts de donar compte, que també el ponent farà l'explicació conjunta, que són els informes de fiscalització de la intervenció i també dels decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. El 1.4 i el 1.5 són punts d'ordre ordinari del plenari. El 1.4 fa referència als informes de fiscalització i als de tramitació ordinària, tenen l'expedient, i el 1.5 fa referència als relatius a l'article 218.1 del text de reforç de la llei de les hisendes locals, que són els informes d'intervenció on hi ha expedients amb reparament i que després, una vegada s'ha aixecat el reparament, es fan els decrets corresponents. Paraules? No? Doncs com que és un ple extraordinari, no hi ha mocions i donem per finalitzat el ple. S'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom.